Durant tot el dia hem anat parlant de reptes, oportunitats, incerteses, necessitats. Bé, al final, allò com deia un president nord-americà, la pilota s'acaba aquí. Aquí teniu els responsables dels sistemes de salut, aquests són els que tenen de fer front a tot el que heu dit que havien de fer. O sigui que ara els pregunteu, sisplau, a veure quan ho faran. Jo els havia plantejat fer-los simplement un parell de preguntes introductòries de caràcter general perquè ens situessin i a continuació us passo la paraula a vosaltres perquè continueu el diàleg. En primer lloc els presento, a la dreta de tot està en Joan Antoni León, que és secretari d'Estat de Salut del govern andorrà. Moltes gràcies i benvingut. A la meva dreta està en Juli Fuster, que és director del Servei de Salut de les Illes Balears. Gràcies i també benvingut. I entremig d'ells dos està en David Alvira, director del Servei Català de Salut, a part de moltes altres coses dintre la conselleria, que tampoc val la pena detallar-ho tot. Però bueno, és el número 2 de la conselleria, per entendre'ns, no? Així per posar-ho... Nosaltres hem convidat a tots els països catalans, ells són els que han vingut aquí, o sigui que els agraeixo doblement en nom de l'organització el que hagueu fet aquest esforç per estar aquí. Creiem que és una taula molt interessant poder tindre i de fet és allà on visualitzem més el que hem dit avui. És un congrés de totes aquestes terres i per tant aquí les tenim totes juntes. Tenim una limitació i és que el temps és limitat. El temps a tot arreu i en aquest congrés i en aquesta taula encara més. Ells han vingut, sobretot dos, de molt lluny i tenen uns horaris, tenen uns avions, uns transports que agafar i per tant no ens podem allargar més de les 6 de la tarda, que és el temps que teníem previst acabar. O sigui que tenim 3/4 d'hora per fer aquesta taula. Començaria, doncs, farem per ordre alfabètic, els he promès així, en primer lloc Andorra, en segon lloc a les Illes Balears i en tercer lloc Catalunya. Aquestes seran les primeres preguntes introductòries. Després, d'acord amb el que us convingui, del que vulgueu preguntar-ho, doncs anirem assignant a cadascú. En primer lloc li preguntaria a Joan Antoni León, secretari d'Estat de Salut del govern andorrà, que tenint en compte el que hem vist avui, amb totes les taules, tots aquests reptes que tenen els sistemes sanitaris en els propers anys, quines són les prioritats del model d'atenció sanitària d'Andorra de cara a aquest futur? Bé, en primer lloc, molt bona tarda a tothom. És per mi un plaer estar avui aquí amb tots vostès en representació del govern d'Andorra. Jo, si m'ho permeten, per poder contestar a la pregunta que formule, jo penso que seria important fer dos pinzellades de quins són els trets característics del nostre sistema de salut. Sistema de salut que, per altra banda, ha estat notícia durant aquest any perquè va sortir a la revista The Lancet com el millor sistema sanitari del món. Pensin que jo amb això no hi crec gaire. Al final, els rànquings, l'important és competir contra un mateix per anar avançant, perquè hi ha marge de millora i al final s'ha de ser humil, però segurament alguna cosa deurem fer bé. En aquest sentit, els diria que el nostre sistema de salut hi ha un element molt important, que és la corresponsabilitat, és a dir, el copagament. A nosaltres ens agrada molt que els usuaris coneixin, sàpiguen quin és el cost del servei i en aquest sentit aquest seria el primer element. A Andorra, quan un usuari va al metge, abona el 100% de la factura i la Caixa Andorrana de Seguretat Social li retorna el 75%. En cas que sigui una atenció hospitalària, abonaria únicament el 10%. I què passa si l'usuari no té la capacitat econòmica per poder fer front a la factura? Doncs aquí entra en joc el segon principi, que és el de solidaritat. Acreditant que la persona no té els ingressos suficients, la CAS, en aquest cas, abonaria aquesta factura. Un altre tret molt important que tenim a Andorra és la lliure elecció de metge i el lliure accés al metge especialista. Aquests dos elements condicionen molt el nostre sistema, però a la vegada penso que són dos elements importants i són molt importants també a efectes d'accessibilitat al sistema. A Andorra penseu que tenim metges, d'una banda és un sistema mixt en què tenim metges liberals i metges assalariats. Els metges liberals es vinculen a la CAS amb un conveni i els metges assalariats són assalariats del principal provisor de serveis sanitaris. Quan una prova, quan una especialitat, quan un acte no es pot fer a Andorra, el que es fa a Catalunya, es fa a França i en aquest sentit penso que aquests serien molt ràpidament i per situar una mica quin és el nostre
sistema serien els grans trets. Dit això, és evident que Andorra actualment té els mateixos reptes que tenen altres sistemes de salut, evidentment amb les seves especificitats, i en aquest sentit actualment ens trobem en un moment de transformació, en un moment en què estem anant cap a una reforma, estem transformant el sistema de salut per anar a una atenció integral, coordinada i basada en la persona. És molt important dir que actualment nosaltres tenim diferents reptes. El primer repte del que jo parlaria seria la cronicitat i la dependència. Aquest repte, actualment, el que posarem en marxa en les properes setmanes serà un reglament que regularà l'atenció integrada, que pivotarà sobre la primària, sobre l'atenció primària, i en aquest sentit intentarem donar resposta, i serà una prioritat per nosaltres, donar resposta a la cronicitat amb aquest nou model. És important també dir que la setmana que ve, si no hi ha res de nou, es votarà al Parlament d'Andorra, al Consell General, la llei de drets i deures i d'història clínica compartida. És important el fet aquest de la història clínica compartida, que serà única. Actualment tenim història clínica únicament a nivell hospitalari, però aquesta serà de tot el país i ens permetrà abordar també aquesta problemàtica de la cronicitat i la dependència d'una forma de la millor manera possible. També s'estan duent a terme diferents accions en matèria de cronicitat, com és la posada en marxa dels programes d'atenció a la cronicitat. Actualment tenim 4 que cal destacar, que són el de diabetes, EMPOC, atenció al pacient fràgil i el de demències, i al final aquests programes s'estan duent a terme amb una especial èmfasi, jo diria així, amb la prevenció. El segon repte que tindríem a nivell del Principat seria augmentar la resolutivitat de l'atenció primària. Penseu que per les característiques pròpies del nostre sistema, actualment la primària està molt orientada a la resolució d'episodis. A partir d'ara el que volem fer és configurar equips de primària per tal de donar resposta de la millor manera possible a aquests problemes de salut més freqüents, fer el seguiment dels crònics i les situacions habituals de dependència. I com ho farem això? Amb un especial èmfasis en la formació. Actualment apostem clarament per la formació i en aquest sentit properament signarem un conveni amb la Universitat d'Andorra per dissenyar un marc de formació pels professionals. També hem de dir que el juny passat vam aprovar una norma en la qual s'establia la necessitat que el professional es mantingui, el metge es mantingui format adequadament per poder mantenir-se acreditat al sistema i, per tant, clarament la formació és un element, és una prioritat per nosaltres. El tercer element, que també és comú a tots els sistemes de salut, evidentment és la sostenibilitat del sistema i en aquest sentit nosaltres hem de dir que hi ha hagut un increment important de la despesa. Penseu que des de l'any 2001 s'ha incrementat en un 151%, això suposa augmentar 2 vegades i mig la despesa i per tant és una qüestió a la que hem de fer front. Per fer front a aquesta temàtica, actualment el que s'ha fet és, a nivell del principal provisor de serveis, del SAS, s'ha signat un conveni amb la CAS per tal d'anar a pagaments intermitjos, a pagaments per altes, mentre que actualment teníem pagaments per acte. Aquestes qüestions seran importants, entre d'altres, per intentar mantenir la sostenibilitat del sistema, anar a poder aconseguir eficiència clínica, que ens comporti eficiència econòmica i sempre sense perdre de vista el fet de mantenir la qualitat. Moltes gràcies. Realment, si no hagués sentit la primera part, que era d'Andorra, quasi bé el discurs era adaptable a la majoria de sistemes que veig. Sembla mentida que, malgrat diferents models, en el fons tenim tots els mateixos problemes i s'estan dissenyant solucions similars. Per això és bo aquest tipus de taula, que és molt difícil de trobar en altres congressos.
anem amb en Juli. En Juli Fuster és el director del Servei de Salut de les Illes Balears i a ell li preguntaria quins són els aspectes més importants que esteu considerant per a dissenyar el model sanitari de futur a les Illes Balears i que esperem que duri més de 4 anys. Moltes gràcies, Lluís. Moltes gràcies. Nosaltres estem segurs que durarà més de 4 anys. Moltes gràcies també a l'organització per convidar-nos a estar aquí. És un moment important i és un moment sensible i és un moment que a mi particularment em fa sentir orgullós. Una pel que representa a nivell científic el poder estar aquí, però també el que representa a nivell cultural, a nivell de llengua, a nivell de suport. Per tant, això per endavant. En relació a la pregunta, ell no ho ha dit, però ens ha demanat 5 minuts de resposta i contestar en 5 minuts a totes les coses que s'han de tenir en compte per dissenyar un model sanitari és quasi impossible. Jo potser donaré els trets de tal vegada el que nosaltres hem pensat i sobretot en base en el pla estratègic que es va dissenyar a nivell de la Conselleria de Salut, que la consellera aquest dematí ja ha dit alguna cosa i que nosaltres intentem reproduir en el Servei de Salut com no pot ser d'una altra manera. Tampoc crec que no diré res nou, jo crec que diré coses que són com a molt evidents, però que a vegades quan les poses sobre la taula també te fan veure una mica més el cap allà on anar. La primera preocupació seria conèixer bé quines són les necessitats de la població. Això que pot semblar com una tonteria, com una perogrullada. Nosaltres li donem molta importància perquè tenim la convicció, la certesa que tenim un sistema sanitari excel·lent, en quant a tecnologia, excel·lent, en quant a resultats, però potser tenim mancança d'altres coses, i m'estic referint a potser a empatia, potser a seguiment, potser a tractament del dolor, potser a altres coses que són paral·leles i a les quals a vegades no els hem donat tanta importància. Per tant, la primera premissa que ens plantegem per dissenyar coses és això. També tenint en compte que tenim una població, nosaltres a diferència d'Andorra tenim un model que és gratuït, on no hi ha copagaments o molt poc copagament amb el tema farmacèutic, com coneixeu, i on a la nostra societat, a les nostres illes, l'estat del benestar, nosaltres pensem que és molt valorat i irrenunciable, i també irrenunciable per part nostra, vull dir, nosaltres el defensem, per tant estem parlant sempre d'un model gratuït. Després, un altre element molt important que ens agrada també tenir en compte és que dintre d'aquestes necessitats de la població, aquesta població de cada vegada és més experta i de cada vegada està més informada i de cada vegada vol participar més en les seves decisions clíniques sobre la gestió de la seva problemàtica. Per tant, primer gran element a tenir present per dissenyar res. Com fem per donar resposta? Serem capaços de poder donar resposta en aquestes necessitats. La segona, també és òbvia i també se n'ha parlat aquí, és la demografia. Vull dir, de cada vegada la nostra esperança de vida és més llarga i això ens condiciona la possibilitat de tenir 1, 2, 3, X patologies cròniques, el que hem dit moltes vegades de la cronicitat. Però què passa amb la cronicitat? Que és que no la teníem abans, sí que la teníem, però un se'n dona compte quan comença una mica a reflexionar que tal vegada les necessitats per a aquests pacients crònics, que ja estan diagnosticats, que ja són coneguts, que ja se sap, no són exactament les mateixes que per un pacient que debuta de bell nou amb una patologia d'aguts. I probablement el nostre sistema sanitari, a les illes i probablement per tot, està molt ben pensat per respondre a l'atenció a la patologia aguda, però potser no tant ben preparat per respondre a la patologia crònica. Llavors, nosaltres estem intentant implantar un canvi de model, que sempre diguem que és a llarg termini, que després segurament tindré oportunitat de comentar, però que implica canvis importants a tots els nivells, atenció primària de salut, als hospitals d'aguts i també en aquests hospitals que abans els dèiem sociosanitaris, que a nosaltres ens agrada més parlar de crònics, hospitals de crònics. I, finalment, ja per ser ràpid, un altre tema que ens preocupa molt per dissenyar
qualsevol model és la solvència econòmica. La nostra comunitat autònoma, al igual que aquesta, està infrafinançada. Nosaltres som de les comunitats autònomes que tenim un per càpita més baix de l'Estat, quan, per contra, som una de les comunitats autònomes que més aporta a l'Estat. Ara no farem un discurs polític d'això, però sí que ens preocupa, i ens preocupa molt, perquè realment la sanitat necessita diners. També hem viscut una crisi econòmica, i aquesta crisi econòmica, i la consellera ho deia aquest matí, va condicionar unes decisions. Però ella deia, no són decisions per la crisi, són decisions polítiques, i és cert. A les nostres illes, al període anterior, es va intentar fer un canvi de model argumentat amb la crisi econòmica, però d'alguna forma es anava degradant el que era l'atenció sanitària pública al propi temps que es anava incentivant la privada, i això és una realitat. Bé, nosaltres no estem en aquesta feina, al revés, vull dir, el que estem fent és intentar recuperar, però sí que hem après també alguna lliçó, i és que probablement antes de la crisi tal vegada havíem crescut d'una manera descontrolada, entre cometes, i potser estàvem cresquent per sobre de les possibilitats que la pròpia comunitat tenia, i més tenint en compte que era una comunitat infrafinançada. Per tant, una lliçó a aprendre és que tenim que créixer d'acord amb el nostre creixement. No podem créixer per damunt, perquè si no entrem en fallida. Però bé, la preocupació per la solvència ens implica moltes accions, i una d'elles són les compres que realitzem, hem de comprar de manera eficient, són les decisions, intentar fer-les basades en l'evidència, i quan dic les decisions també m'estic referint a totes, des de les que s'aprenen en el Consell de Govern, com aquell que diu, perquè a vegades els parlaments te poden instar que posis un pediatre no sé on, o que posis quan allò no té massa sentit, o un TAC no sé on més, vull dir que això és des coses que ens passen, intentar que les decisions es basin en l'evidència, això és molt important, intentar que la tecnologia necessària i la innovació entri, però entri sempre que aporti un valor afegit, no que entri el tuntun sense aportar res, i a més que entri substituint altra cosa, perquè és que si no també mal negoci estem fent, vull dir, si l'entrada. Són tota una sèrie d'aspectes que ens preocupen i que crec que tenim que tenir en compte per desenvolupar qualsevol model. Gràcies. Moltes gràcies, i sobretot per haver-me recordat allò dels 5 minuts, perquè us ho havia dit i ara no me'n recordava. És fantàstic que el propi controlat ajudi el controlador en aquesta tasca. Passem al tercer ponent, el David Alvira, gràcies per estar aquí. David, tot el dia hem estat parlant de que sabíem molt quines coses s'havia de fer i que el problema estava sempre en com les fèiem o si hi havia voluntat per fer-les. Per això et preguntaria quins han de ser els eixos de transformació i les palanques de canvi per assolir realment aquest sistema de salut de qualitat i sostenible que tots volem. Gràcies, Lluís, gràcies a l'organització. Una prèvia, si em permets, abans de respondre la pregunta, que jo em sumo a la satisfacció de poder participar d'un congrés que té una xifra davant, que és 20, per totes les circumstàncies històriques que han comportat arribar a aquesta 20a edició, especialment el 2017. I, per tant, en aquest sentit, agrair la invitació i també poder contribuir a que vagi executant-se aquest congrés amb aquestes circumstàncies, amb aquest context, amb aquests 20 que tenen nom i cognom i que vol dir que hi ha una trajectòria, una cultura, hi ha un col·lectiu que està permanent al llarg de la història. Dit això, quines serien les palanques del canvi? Jo crec que aquí coincidim tots, com bé deia el Lluís, segurament ens repetirem, però anem a posar alguns matisos o potser alguns accents. En definitiva, quan abordem gran part dels reptes als que hem de respondre amb aquestes palanques de canvi o amb aquestes estratègies d'innovació, en definitiva ens posem d'acord que la demografia importa, que la cronicitat importa, que la forma en què canvia la nostra societat importa i que en definitiva això ho podem resumir en que curem més però no sempre millor i curem molt però no sempre cuidem bé. En definitiva, això és el primer impacte de la demografia i la cronicitat en els nostres sistemes. És veritat que després ens passen més coses a tots els sistemes que estem aquí, que és que hem de digerir bé una innovació que en el nostre sector entra a una velocitat
molt ràpida si ens comparem amb altres sectors. Nosaltres som un sector basat en el coneixement, en què la innovació és bàsica per la sostenibilitat de la qualitat del propi sistema i a la que no podem renunciar. Per tant, el repte de com digerim la innovació, com paguem la innovació, com la introduïm en el nostre sistema, és un repte rellevant que es va accentuant al llarg del temps, sobretot quan passes crisis econòmiques com les que no havíem vist en 40 anys. És veritat que darrerament veiem coses que semblaven que no veuríem, doncs la crisi econòmica l'hem viscuda especialment els darrers 7 anys en aquest sentit i ens dona aquest repte al que hem de donar resposta des del punt de vista de com innovem en el nostre sistema o com fem palanques de canvi pels nostres sistemes, que és com la digerim, recordant que és el sistema on invertim més en innovació que és molt ràpida, que no ens dona temps gairebé de substituir-la, i aquest a vegades també és el problema, que introduïm sense substituir, perquè no tenim capacitat moltes vegades de substituir allò que ens ve, i que a més no és innòcua des del punt de vista de que no només l'hem de digerir perquè ens tensiona la sostenibilitat financera del sistema, sinó que a més comporta canvis culturals, assistencials en els nostres professionals o fins i tot en els nostres pacients, quan tenim més informació, quan tenim la revolució digital, quan tenim noves eines, no només innovació basada en el producte com el fàrmac o com la tecnologia mèdica, sinó altres, com és la innovació de la revolució digital, que fa que tampoc tinguem capacitat a vegades de digerir-la, no només financerament, sinó culturalment o fins i tot en el model assistencial. Si a més això li sumem que la nostra societat, com us deia, és molt diferent a la que teníem fa uns anys, des del punt de vista del seu apoderament, tenim una població amb més informació, més exigent, que vol més abans, que no suporta la dilació i que per tant posa molta pressió en un accés ràpid, que a més no vol ser dirigida, sinó que vol una actitud no paternalista per part del sistema, això ens posa una pressió addicional de repte al que la palanca de canvi ha de donar resposta. Si a tota aquesta estructura, que jo crec que tots podríem estar d'acord en aquesta taula, i molts que no estan en aquesta taula, que és uns reptes als que hem de fer front com a sistema, li afegim el fet que a les nostres societats, fruit d'una crisi econòmica i social com no havíem vist en molts anys, tenim una societat més desigual, tenim una societat amb col·lectius més vulnerables, molt identificables després de la crisi econòmica, al final acabem tenint una població a la que ens devem, com a sistema nacional de salut, més fràgil, biològicament, socialment també. Per tant, si aquest seria, diguéssim, una altra forma de veure els reptes, com segurament podríem respondre des del punt de vista de les palanques del canvi, més enllà d'aquelles que ja coneixem i ja fem, focus sobre la cronicitat, augment de la integració assistencial, etc. Jo ho resumiria en 3 punts, potser, 3 punts d'accent. Primer, sempre hem demanat la reforma del sistema, però arriba un moment en què no podem reformar més, sinó que hem de transformar, perquè la societat no es reforma, es transforma. I potser ha arribat el moment en parlar d'una orientació més transformadora que reformadora del nostre sistema. Ho dic perquè si culturalment, fins i tot des del punt de vista de les institucions públiques, no ens posem en un marc mental de transformació per adaptació als reptes socials, estarem posant pedaços de reforma, però no orientacions de base de l'orientació transformadora del sistema. I quins poden ser palanques més transformadores que reformadores, des de la meva perspectiva, i poso a criteri de la discussió? Primer, l'abordatge més comunitari de tot el sistema. Aquells que esteu a Catalunya m'ho heu sentit moltes vegades. L'orientació comunitària va més enllà del cognom de la primària. És una voluntat del sistema de mirar-nos a la comunitat. Això passa per, òbviament, reformar l'atenció primària i comunitària amb una orientació encara més vertebradora de tot el sistema, però vol dir consolidar-nos i creure'ns la salut a totes les polítiques, vol dir sortir dels nostres centres, vol dir que els nostres professionals no hagin de fer actuacions comunitàries, sinó que els nostres equips hagin de tenir orientacions comunitàries en les seves actuacions, especialment a la primària. També volem hospitals més orientats a la comunitat. També volem una salut mental més orientada a la comunitat, perquè la comunitat i l'orientació comunitària és terapèutica també. Per tant, un dels primers canvis segurament seria
anar cap a aquesta orientació comunitària, i això vol dir, entre altres coses, també garantir una bona interrelació intersectorial, vol dir que ens hem de creure les virtuts d'un sistema nacional universal, en què tothom té els drets d'accés, i la idea de potenciar aquesta política interdepartamental, com ens diu l'OMS, com ens creiem tots, però que l'hem de posar en acció, i això no només depèn de les conselleries de salut, sinó de les determinacions de la política dels governs, de tots els governs. Nosaltres podem fer, si em permeteu, de palanca dins dels governs. Al nostre conseller li agrada dir que tots els consellers són de salut i ell té la competència sobre el departament, però les polítiques han d'estar en tot el govern. Doncs això segurament, en visió més de sostenibilitat a llarg termini, ho hauríem de tenir en compte. L'altre és tot el que és el treball en xarxa, el segon, que destacaria com a accent, les xarxes assistencials. Ho poso l'exemple sobre com abordem, per exemple, tradicionalment el terciarisme, on clarament hauria d'haver-hi una major capacitat de treballar en xarxa entre tots els dispositius. Ho dic des de Catalunya, on justament tenim pluralitat diversa de provisió, amb una implantació territorial molt característica i que comporta que cadascú faci el seu rol coordinadament tant entre la primària com l'especialitzada com entre els diferents hospitals. Això vol dir, per exemple, una orientació del terciarisme que no sigui fratricida entre aquells que volen fer-ho tot, sinó amb una orientació global de com ordenem el terciarisme, per exemple, o com consolidem en aquest sentit xarxes com l'oncològica, com està apostant Catalunya de país, com fem xarxes en la cardiologia amb la mateixa orientació, o com, per exemple, treballem millor xarxes sobre l'aparell locomotor. Perquè què ens passa? Estem des del servei absolutament espantats perquè hi ha uns medicaments opiàcids que se'ns disparen amb un 98% fora d'indicació. I ràpidament fem una política del medicament. Però és que la política del medicament relacionada amb el dolor, sense una bona estratègia de com fem la rehabilitació, no funciona. Per tant, quin repte tenim? I aquest és el tercer. I us he fet una mica trampes perquè intentaré 4, però vaig molt de pressa. Que és com assignem els recursos i les limitacions en l'assignació dels recursos. Ens ho creiem molt. No volem comprar producte intermig, no vull comprar només un tipus de tecnologia, vull comprar resultats en salut. Doncs si vull comprar resultats en salut, primer ens hem de posar d'acord què és el resultat, com el monitoritzem i després com el paguem. Per tant, un dels reptes també de palanques de canvi és assignar els recursos en el nostre sistema de forma diferent. Tota la responsabilitat en aquesta assignació de recursos és responsabilitat dels departaments de salut o dels serveis de salut? No sempre. En tenim una part de responsabilitat. Podem canviar una orientació cap a compra de resultats, a Catalunya ho estem fent, ho havíem fet amb fàrmacs, però ara hi estem introduint tecnologia. Ho podem fer amb una orientació d'assignació, per exemple, d'orientació capitativa en el territori de nou, per bé que això no vol dir pagar amb càpita, però sí amb una distribució amb els territoris més petits. És veritat que en aquest sentit ens diferenciem els tres ponents pel tamany dels nostres territoris, però sí amb la idea que hem d'assignar correctament en el territori els recursos, no tant sent esclaus de la tecnologia i estructura que tenim en el territori, sinó que aquella que hauríem de tenir per la càrrega de malaltia dels nostres pacients, i això requereix d'un bon diagnòstic, però també de certa valentia política, de començar a pagar no pels recursos que tinc instal·lats, sinó pels que necessitaria per les càrregues de malaltia comparada dels meus ciutadans. I això també és un canvi transformador, més que reformista. I això necessites alguns tipus de mecanismes. Per tant, aquesta sí seria una competència que podríem anar posant des de les esquenes dels que tenim responsabilitat en la llei de les competències en salut. Però hi ha altres que no depenen de nosaltres, que també són disruptives, que no tinc moltes esperances que puguem canviar en el curt termini, això també us ho vull dir, que és que hem de canviar la forma en què el sector públic compra les coses. Perquè jo tinc un pressupost anual en què el capítol 2 no el puc transferir en el futur. I quan tinc molt clar que haig d'invertir avui, o el servei ha d'invertir avui, en tecnologies, per exemple, que em fan estalvis demà, no hi ha manera, des del punt de vista dels pressupostos i les lleis de pressupostos, que jo pugui anticipar estalvis o pugui posposar pagaments amb capítols corrents, només amb inversions. Per tant, això no depèn només de nosaltres, depèn d'una orientació de les regles de compra pública diferent, i aquest és un repte i una palanca que
sí que necessitaríem, però ja us dic que no tinc moltes esperances que això canviï, però en tot cas em veig amb l'obligació de posar-ho. I l'últim punt, i ja vaig acabant, l'última palanca és la de la maduresa de la societat per la que treballem. I creure'ns de veritat que la participació, per exemple, no és una amenaça, és una oportunitat de fer polítiques públiques millor. Participació especialment de cara als nostres ciutadans i als nostres pacients. Les polítiques són més sostenibles, tot i que tenen un costos de transacció més alts, quan hi ha participació. Participació entesa com un procés de deliberació. No sempre participar és decidir, però sí que ens exigeix a aquells que tenim responsabilitats en els models dels sistemes nacionals de salut escoltar activament per donar retorns actius sobre les decisions que prenem. Això ens dona major transparència, major sostenibilitat en les polítiques i major corresponsabilitat d'aquells que són preguntats i escoltats i després explicats de forma adulta per què prenem decisions públiques. Però això vol dir que també necessitem algunes transformacions en les nostres estructures. I per tant, no és casual que el Servei Català de Salut, en aquesta línia, hagi posat els pacients en les seves polítiques d'harmonització del medicament. Perquè no és suficient només tenir-los com a assessors als pacients. Volem que també siguin una part amb els drets i els mateixos deures en la codecisió pública. Això que requereix una estructura institucional, però també una formació, un acompanyament, una transformació del paper que tenen els pacients, per exemple, en les codecisions públiques. Però si hem de parlar de futur, sobre els nous reptes transformadors de la població a la que hem de retre comptes, tractar la nostra població com a adults i com a coparticipants de les decisions públiques em sembla que seria una de les palanques de canvi transformadora pel futur i de moment ho deixo. Moltíssimes gràcies a tots tres. Bé, els heu sentit ja, han fet una introducció des de cadascun del seu punt de vista. Són 3:45, tenim un quart d'hora. Jo crec que deixaria a l'audiència el poder fer preguntes a aquest temps, si us sembla. I, per tant, tot això que durant el dia heu dit que els polítics tenien que fer, els responsables tenien que fer, ara els hi pregunteu amb ells, sisplau. On està el micròfon? Tenim el micro per aquí? Sí? Jo només volia fer una pregunta a tota la taula. Soc oncòloga i una de les coses que em preocupa més és els nous fàrmacs, sobretot amb el món de l'oncologia i hematologia, que realment són insostenibles, no? Seran insostenibles amb el nostre sistema. La pregunta que vull fer és, us han plantejat de comprar tot Catalunya, per exemple, sota una mateixa finestra, a la indústria, amb les mateixes condicions a tots els hospitals? Gràcies per ser tan breu. Em sembla que la pregunta va pel David, encara que després us obro la paraula a tots dos. Sí, a nosaltres també ens preocupa especialment aquest àmbit d'innovació en medicament. Ser molt ràpid en la resposta. Hem passat d'un paradigma durant molts anys en què ens preocupava l'eficiència dels fàrmacs perquè la innovació era incremental, majoritàriament en nínxols, especialment en alguns àmbits d'oncologia, i tant en oncologia com altres estem a una disruptiva a la que hem de fer front i per tant passem d'un paradigma d'eficiència a un de suficiència. És així. Perquè no tenim dubtes sobre la seva efectivitat, però no ens els podem permetre. I per tant això canvia absolutament el paradigma. Sí, estem intentant centralitzar una finestra de negociació amb les companyies farmacèutiques, especialment aquelles que tenen amplis portafolis en les que pots arribar a acords més de portafoli fins i tot. Estem iniciant perquè no està molt en la cultura de fer aquestes negociacions de portafoli amb les companyies, no ho és. Però sí que estem començant, per exemple, en l'àmbit de l'oncologia, a demanar a les empreses que ens ensenyin el seu radar de la innovació, perquè això també ens passa molt a l'administració pública. Quan ja tenim el producte autoritzat en preu pel Ministeri, comencem a preocupar-nos en com el anem a pagar, quan les companyies fa 5 anys que saben quan arribarà i quin serà, més o menys, el tram de preu sobre el que treballaran. Aleshores, el que els estem demanant és una cosa tan senzilla com la que és ensenya'm el teu portafoli futur que jo m'aniré preparant. Aquest tipus de converses les comencem a tenir, especialment en l'àmbit de l'oncologia. I un tercer punt, què fem en l'àmbit de l'oncologia, especialment quan anem a nínxol i també amb medicaments per malalties minoritàries. Creiem que el cost d'efectivitat se'ns queda curt. Només prendre decisió per cost d'efectivitat, que és important, o cost d'utilitat, se'ns queda curt.
i hem d'incorporar multicriteri en la nostra decisió. I ho hem d'incorporar de forma transparent, perquè normalment la negociació amb la indústria és aquest és el preu, aquestes són les rebaixes potencials que ens faràs per aquest preu, per aquestes indicacions, i ja ho revisarem si tens altres indicacions, però després discutim altres coses en un despatx. El que no és just és discutir ni per la indústria, ni pel sistema, ni sobretot pel ciutadà, discutir amb decisions que no puguem transparentar. Aleshores, si estem decidint sobre decisions en un medicament oncològic que tenen a veure amb quin és l'impacte sobre la ciutadania, quanta ciutadania queda impactada, quins efectes té sobre la qualitat addicional de vida, sobre els cuidadors, sobre altres aspectes que són determinants a l'hora de decidir com compro aquest medicament, el que hem decidit és posar els multicriteri com un dels eixos de decisió que superin només la decisió de cost-utilitat, especialment en l'àmbit de l'oncologia. Gràcies. Juli? Sí, no, molt breu. Efectivament ens preocupa moltíssim a tots. I per completar el que deia en David, nosaltres estem exactament en la mateixa línia. També, paral·lelament amb els clínics, el que estem intentant fer és disminuir la variabilitat al màxim que podem. Vull dir, els expliquem, els donem les dades. Hem vist casos molt concrets, per exemple, en el camp de l'urologia. A un determinat hospital, determinats fàrmacs sortien d'una manera que no se corresponia ni en criteris epidemiològics, ni en criteris de població, ni res. Per tant, això també és un tema important. I un altre més, un tercer més, també estem intentant fer força, protestar, pitjar a nivell del Ministeri, a nivell de les comissions de farmàcia, i això per suposat tots, perquè d'alguna manera canviï la relació de forces i les comunitats també tinguem la nostra participació a l'hora de decidir, a l'hora de parlar de preus, perquè al final som els que els tenim que finançar. Per tant, allò que jo t'invito i tu pagues, està molt bé, però ja no val de cara al futur. Gràcies. Molt bé, més preguntes. Si tinguéssim més capacitat de decisió, ens hauríem de posar ja a tocar coses de cartera de serveis? A qui dirigeix la pregunta? A tots. Andorra la té. Andorra la té. Tota. Doncs Andorra. Joan Antoni. Bé, doncs, com va la cartera? a Andorra tenim una cartera de serveis que és àmplia. Actualment estem en ple procés per analitzar quines qüestions han de continuar formant part i quines no, però jo penso que en el nostre cas sí que estem en un escenari en què tenim una cartera de serveis que dona resposta a les necessitats, sota evidència evidentment, a les necessitats que actualment es plantegen a nivell de la població. Però és una qüestió que està actualment en revisió i d'aquí en endavant patirà canvis i segurament tindrem ocasió de poder-los anar explicant. Voleu que afegir alguna cosa vosaltres o anem a una altra pregunta per agilitzar? Simplement, com molt ràpid, podríem estar de facto revisem la cartera quan estem en el nostre dia a dia decidint què acabem finançant o no finançant o com entrem o, per exemple, com gestionem la llista d'espera, perquè la cartera a vegades és poc sofisticada. No és el mateix fer una catarata a una setmana que una catarata a un any, i això és cartera. Per tant, també prenem decisions de la qualitat de la cartera que tenim. A la pregunta, només una condicionant. Revisarem tota la cartera que creiem que ha de ser el màxim de possible i eficient, sense entrar en contradicció amb l'eficiència, sempre que tingui suficiència. El que no hauríem de fer, crec que no ens hem de permetre com a societat, és revisar la cartera sota les bases de la insuficiència financera que tenim. I també per completar, no només revisar la cartera, sinó jo també revisaria les prestacions, perquè pot haver-hi prestacions que en aquest moment estiguin obsoletes o no siguin necessaris i en canvi d'altres que tots potser podríem estar d'acord en que estaria molt bé que hi fossin i no hi són. Més preguntes? Sí, ara? Sí. És possible fer escenaris plurianuals? La pregunta ben concreta. És a dir, perdona, només perquè he de dir de capítol 1 o massa salarial és igual, 4, 6 anys, 8 anys, del que comentaves de fàrmacs, de tecnologia, etc. Els grans blocs de despesa d'inversió,
perquè sense això em sembla que les transformacions que comparteixo no tindran l'empatia. I també simulacions d'assignacions capitatives i de terciarisme. Gràcies. Gràcies. David, em sembla que va per tu. Jo molt ràpid. Sí, s'han de fer, és a dir, no és que s'han de fer. De fet, però aquí hi ha una part, si em permeteu, i no és per tirar pilotes fora, s'ha de fer. De fet, estem treballant amb escenaris de mig termini, curt i mig termini, entre 2 i 5 anys és el que estem treballant des del Servei Català de Salut, amb escenaris diferents, escenaris de previsió de creixement vegetatiu sense noves accions perquè no hi hagi suficiència, fins a alguns models de creixement pressupostari associat a algun creixement del PIB. Això passa per un pacte amb economia. Per tant, no és una estratègia de govern. Els escenaris plurianuals es necessiten i es poden calcular més o menys des del punt de vista d'alguns capítols, perquè alguns són vegetatius, diguéssim. El capítol 1 evolucionarà amb la línia que tenim prevista. Quan nosaltres diem, per exemple, que l'Estratègia Nacional d'Atenció Primària, per fer-la viable, necessita 5.000 professionals, els podem, segons escenaris pressupostaris, veure com aquests 397 milions que necessitem per l'Estratègia Nacional els podem anar distribuint al llarg de l'any. I això requereix d'un pacte de govern i és una estratègia d'ampli espectre, de gran consens. Però aquests exercicis, a més, s'han de fer. S'han de fer per fer algunes previsions i alguns pactes, com a mínim, jo diria, perquè fossin realistes, amb previsions que anessin fins als 5 anys. A vegades es demanen més des d'Economia i nosaltres creiem que no és realista fer un escenari que superi els 5 anys. L'assignació pressupostària que demanaves també és una obligació nostra i és una assignatura pendent també, perquè al final la varita màgica encara no la tenim, però sí que anem fent simulacions i afortunadament avui en dia tenim la població estratificada, coneixem molt millor les patologies, això ens permet fer agrupacions i per tant amb mecanismes de benchmarking i de més ens podem atrevir a fer models predictius i intentar assignar millor un pressupost. I en quant a l'altre que demanaves, a veure, ho fem amb la Conselleria d'Hisenda. Per exemple, nosaltres vam acordar una carrera professional que s'anava aplicant progressivament durant una sèrie d'X anys. Per fer això vam necessitar el vistiplau de la Conselleria d'Economia i Hisenda, perquè si no, només per l'any que ve són 17 milions d'euros de més. Vull dir que llavors això és així. El capítol que permet més progressió és el 6, de totes maneres, que és el d'infraestructures. Aquest és que no hi ha volta de fulla, o te permeten fer un plurianual o no fas res, o no construeixes res. Gràcies. Alguna altra pregunta, comentari? Una mica per provocar també, però mirant el futur, creieu que la propera bombolla mundial que exploti pot ser la bombolla sanitària? M'explico, si pensem en la quantitat de recursos que s'estan dirigint en aquest moment a investigació i a desenvolupament de fàrmacs, medicaments i noves tecnologies amb la hipòtesi que els sistemes públics podran pagar-ho? No podem profetitzar que aquesta serà una de les bombolles que... A qui li dirigeixes la pregunta? No sé. Ja sé que som una petita part del mercat mundial, però que tinc una mica sensació que el criteri de suficiència que el David ara planteja un repte molt important per la indústria. A nivell mundial, això. Que no estiguem a les tulipes que no siguem a la tecnologia sanitària, no siguin les tulipes del segle XXI. Gràcies. Qui vol contestar? El Juli se llança. Jo negaré la major. Jo crec que no. I tal com deia la nostra consellera aquest matí, nosaltres estem intentant veure la salut no com una despesa, sinó com una inversió. I a més com un potencial de creixement. La salut genera també diners i això és obvi. La indústria farmacèutica, la pròpia tecnologia que s'intenta introduir, això és una fàbrica, això és un motor. Per tant, jo no crec que estiguem amb aquest perill. I a més, al final, i també ho deia en David fa un moment, al final són decisions de govern i el govern decideix gastar amb el que vol gastar. I tu pots dedicar un percentatge més alt dels teus ingressos a educació o a salut o a defensa. Al final és el govern el qui decideix. Per tant, jo no crec que hi hagi aquest perill. I és més,
ho vull veure com una inversió. Són les 6 de la tarda. Si ens deixaríeu 5 minuts més, sou vosaltres que 5 minuts més podíem continuar, o sigui, acabar aquesta pregunta i fer-ne una altra. 10 minuts em donen. Noi, jo estic limitat, també tinc les meves limitacions aquí, recursos. David, vols contestar amb el tema molt aquest? ràpid, només un matís. Gràcies. Potser els sistemes com els nostres, i aquí potser sí que hi hauria matisos entre els que estem a la taula, sistemes basats en sistemes nacionals de salut, estem més protegits sobre potencials impactes d'aquest tipus. Només cal veure els altres models. Els models en què obres molt la capacitat de justament revisió constant de cartera i capacitat de decisió del ciutadà, estàs en mans d'una lògica més de mercat. Lògica i legítima del ciutadà a l'hora de decidir com a consumidor, no com a potencial tenidor d'un dret, accedir a una tecnologia, a un fàrmac. Això els hi passa als models més de seguretat social, bismarckians, tot i que si amb molt control públic està més moderat, o els liberals. Si a algun lloc hi ha una potencial bombolla, serien els models liberals com el dels Estats Units, per entendre'ns. Com més ens assemblem, aquesta és una perspectiva, a un sistema nacional de salut, aquest risc que podria existir en quan hi ha una part legítima de mercat que també genera economia i riquesa, crec que estem en uns sistemes nacionals, com a mínim els més basats en Beveridge, els sistemes nacionals de salut, una mica més protegits d'una potencial bombolla. Gràcies. Per al·lusions? Sí, he de dir que coincideixo plenament amb el que acaba de dir el David. El nostre, que és un sistema de seguretat social, planteja aquesta situació i, per tant, és així, en el nostre cas. Gràcies. Tenim temps per alguna altra pregunta encara. Ens l'han deixat ells, vull dir, és amb plena confiança. Sisplau, qui vol ser el... Allà en tenim una. Bona tarda, gràcies per haver acceptat. Soc membre del comitè organitzador d'aquest congrés i per tant, agrair-vos que hagueu volgut acceptar des del moment que us vam invitar a participar i que hagueu mantingut, malgrat les circumstàncies, la vostra presència avui aquí, doncs crec que és d'agrair. La meva pregunta aniria encaminada a dir si penseu que val la pena mantenir aquest espai, que no hi és tot complet, aquest espai de parla catalana o aquests territoris de parla catalana, d'un espai de diàleg i de reflexió sobre els models i sobre els sistemes sanitaris i de salut i socials que tenim. Tenint en compte que aquest congrés va néixer amb un fil conductor, que és el tema de la llengua, com un tema vertebrador d'aquest congrés, però que tal vegada també hi ha un aspecte cultural que cal tenir en compte. I som territoris que compartim una manera de ser, una manera de fer, compartim una dieta, una alimentació, un estil de lleure, una cultura determinada, una manera d'afrontar tal vegada l'envelliment, el dolor, la vida, la mort, i per tant, si tota aquesta reflexió ens pot ajudar a configurar uns models que donguin resposta a unes necessitats d'unes persones i d'una comunitat que tingui uns aspectes transversals i que el fet de parlar-ho junts ens pugui donar unes respostes més coherents i tal vegada més eficaces, que puguem compartir aquests reptes i també les maneres de donar-hi resposta. Té sentit que continuem plantejant un congrés en aquestes característiques, més enllà del tema de la llengua? Moltes gràcies. Si us sembla, ho fem per mateix ordre, perquè la pregunta és a tots tres. Comencem pel Joan Antoni León, seguirem pel Juli i després el David. Sí, penso que és enormement enriquidor el fet de poder compartir. Evidentment ha sortit en les diferents paraules que hem dit en aquesta taula. Tenim models que tenen diferències, però tenim també moltes coses comunes i aquestes coses comunes penso que tenir un espai on poder-les tractar, on poder-les exposar i poder aprendre de les diferents visions que poden haver en la matèria, penso que és enormement important i, sens dubte, crec que s'hauria de continuar. Juli. Sí, jo també, sens dubte, sí. És a dir, la resposta és un sí enorme. Tenim moltíssimes coses en comú,
jo crec que el nivell que estem veient, almenys totes les ponències que jo he pogut escoltar són d'un nivell altíssim, i jo crec que poder posar en comú amb la nostra llengua tots aquests aspectes jo crec que és molt important. Per tant, si puc fer una suggerència, tal vegada ampliaria el ventall, no només metges i biòlegs de llengua catalana, sinó professionals sanitaris o no sé, alguna cosa així, de llengua catalana. Seria una modesta suggerència. David. Jo m'uneixo al suggeriment. La resposta, jo coincideixo plenament, ha de ser un sí majúscula. De fet, la salut que tenim en gran mesura depèn de la cultura de la que venim, el Manel ho deia, com pensem, com fem lleure, com mengem, com ens relacionem. Aquesta és una oportunitat de fer xarxa entre professionals, des de la proximitat cultural i des de la proximitat geogràfica, des de la proximitat de reptes de salut comparables i compartits, després amb algunes solucions que poden ser diferencials, però la diferència dins de la mateixa comunitat ens dona la riquesa d'aprendre d'entre tots. Per tant, justament, si salut és cultura, cultura és xarxa i xarxa d'una comunitat, té tot el sentit. Bé, jo em sembla que aquest... Perdona. En aquest congrés, el comitè organitzador i els copresidents i el comitè organitzador hem estat reflexionant una mica sobre el sentit de futur, on teníem els orígens, que ens han explicat molt bé avui els doctors Guerreros, però quin és el futur, quin sentit té de futur. El tema de la llengua continuem veient que continua tenint un sentit, i també dèiem que el sentit l'havia de tenir l'ampliació, entenent que els temes de la salut i de la vida, que té molt més a veure que un tema de metges i biòlegs, que això és una marca, però que això hi ha moltes altres professions i que, per tant, aquí a Manresa em dèiem de sentar unes noves bases d'aquest congrés, i a Manresa amb això de fer bases hi tenim la mà trencada. Llavors, en aquest sentit, dèiem que aquestes noves bases passessin una mica per aquest aspecte, l'aspecte d'obrir-ho més, que ja ho estava, però que inclús amb el nom es visualitzi més, que està obert a totes les professions que tenen a veure amb les ciències de la salut i la vida, i també que el tema de la llengua és vertebrador, però el tema dels aspectes culturals, antropològics, la manera de ser i la manera de fer, també tinguessin cabuda en aquests nous plantejaments, en aquestes noves bases. Moltes gràcies. Bé, jo em sembla que és una bona manera d'acabar aquest diàleg, és a dir, que simplement el comencem, no l'acabem, el comencem. Voleu dir alguna cosa final vosaltres tres, un per un, i ja ho acabem aquí? Si cas amb ordre al revés, si vols tu, David, comença, en Juli, i després l'Antoni, i ja acabem el debat i haurem complert el tema. Bàsicament, amb la línia que dius, Lluís, acabem la taula per començar una orientació amb unes noves bases, doncs em sembla que és una oportunitat i jo crec que ens hi trobareu a tots els professionals que ens dediquem a això d'intentar millorar la salut dels nostres ciutadans i, per tant, sí, animar a que amb potència renovada aquestes noves bases ens donin l'oportunitat de poder compartir aquest coneixement, experiències dels diferents professionals de la salut de tots els països de parla catalana. Juli. El mateix, agrair una vegada més la possibilitat d'estar aquí. Jo crec felicitar molt sincerament a l'organització, tots els que heu fet possibles, a més aquí en aquesta magnífica ciutat, i desitjar continuar, ampliar. He estat molt content de sentir la resposta perquè és lògic, i desitjar un futur i sobretot que la propera vegada puguem estar en una situació més tranquil·la, més còmoda i més a gust dins el que és la nostra llengua i la nostra cultura. Gràcies, Joan Antoni. Sí, una mica en la mateixa línia que els meus predecessors, únicament dir que agrair a l'organització, dir que encoratjar a continuar amb aquest esperit amb el que s'està duent a terme el Congrés, penso que és molt positiu i que segur que cada cop anirà millorant perquè bé, és una qüestió que a tots ens agrada, que hi hagi diàleg, que es pugui compartir, que es pugui debatre i que al final tots aprenguem els uns dels altres. Les meves últimes paraules, us demano un aplaudiment per ells tres.